Anem a entrar amb el poblat morisc. Desde allá va el favor, ¿no? Si se ha quedado el autobús, no tiene mala dirección. Pero yo voy a allí están los continuamente atacats pels pirates de mariscos. Uno de sus ataques que están es secuestrar a Pablo Suárez, son portats al mar d'Àfrica, a la ciutat de Lucía. El duc de Gandía conde la Finisterre paga un rescat inmediatamente, pero están 2 anys que l'estat se vol d'Àfrica. Per ser alliberat, és prou evident que tinguin por a la vida prop del mar, i és quan li diuen al duc que es faci la primera construcció en la zona d'interior, que li diuen espanyol, i veremos per què. I el duc de Gandía el que té que fer, a part de pagar el rescat, és adquirir el territori. Adquirir el llogaret on hi havia 8 famílies morisques. Compra el llogaret, estudiar Suárez, comencen a viure en les cases que tenim així, i mentre va elevant el monestir. El primer que s'edifica del monestir és l'església juntament amb el campanar, ja tenim lloc on viure. D'aquell temps ens destaca només la torre, només hem de fer una torre avui en la veta, i les finestres tapiades, però s'imaginen aquesta torre sense les finestres, sense la veta de que era una xicotina torre almenada. Era una torre defensiva per al llogaret que ells tenien. Ahí tenim el monestir. El duc de Gandía és qui paga el rescat, qui paga la construcció, qui paga el llogaret. Pere Marc, el pare del Pere Marc, és qui documenta Jaime Pérez de Costa, i el jutjat civil de Peñaní, que és el que fa els planos de monestir, però realment qui va fer el treball dur, qui va empezar